Manuel Maldusado, no, José Manuel Muñoz. Dorsal 19, José Manuel Muñoz, de l'Activa. Doncs també el campió de la categoria. Medalla de plata, dorsal número 16, Juan Alfonso Fernández, de l'Esport Gym, i campió de la categoria. També tenen la categoria de les primeres de Catalunya 2011, dorsal número 17, Manuel Ortiz, de l'Esport Gym. Us recordem que el dia 30 d'abril hi haurà un campionat regional, un campionat de novells i un Open nacional que es diu el Temple del Hierro, i el faran aquí a Badalona. I us esperem a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència i us esperem en el pròxim campionat, que segurament serà a l'abril i serà a Barcelona, no me'n recordo la data. Black stays on his grind, black stays on his grind, black stays on his grind.